La taronja no funciona. La taronja no funciona. La taronja no funziona. Che menjarem? Riba roja en pa, la xara en sucre, ondara en oli, els poblets en mermelat. La taronja no funciona. La taronja no funciona. La taronja no funciona. Què menjarem? Idènia en pa, xàbia en sucre, Jesús pobre en oli, Benís en mermelat. La taronja no funciona. La taronja no funciona. La taronja no funciona. Què menjarem? Pedreguer en pa, gata en sucre, calp en oli, teulada en mermelat. La taronja no funciona. La taronja no funciona. La taronja no funciona. Què menjarem? Finestrat en pa, pego en sucre, oliva en oli, gandilla en mermelat. La taronja no funciona. La taronja no funciona. La taronja no funciona. Què menjarem? Benita, xell en pa.